Aquí, rota la dreta, triple endavant, rota l'esquerra, triple endavant. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit. Jazz box. Un, dos, tres, quatre, rock, recuperem, triple per davant, rock, recupero, triple per davant, rock, i, triple a la dreta, en rock, i triple a l'esquerra, en rock. Tornem-hi? Vinga, primeres seccions, set, vuit, rock, step, triple, rock, step, triple, jazz box, un, dos, tres, quatre, rock, crossing shuffle, rock, shuffle per davant, doble rock, un, dos, tres, shuffle a la dreta, rock, i shuffle, en rock. Quan recuperem és quan venia el sailor de mitja volta, fent un i dos, amb la mitja volta i fent el rock endavant amb el peu esquerre i el triple enrere amb el dret. Ai, perdó, amb l'esquerra igual. Ok? Vinga, tot. Ja faig el shuffle de mitja volta. Set, vuit, un, dos, triple. I un, dos, triple. Ens jazz box. Un, dos, tres, quatre. I el rock i el triple. I el rock i el triple. O per la soy, xarxa a la dreta, rock, rock davant, girem, en fem un sailor, sailor step, rock, triple enrere, rock i triple mitja volta. I en rock a darrere, rock, step. Pas i tres quarts, en pas i en rock, davant i pas. Pas enrere. El pas i la punta és amb el peu dret. Vinga, marquem aquesta part final. Marquem el xarxa a la dreta pel sailor. Un i dos, tres, quatre, cinc i sis, sailor mitja volta, sailor step, rock step, xa-xa-xa, rock step, triple. En passos, dos passos, pas, pas, rock step, pas, punta, pas, qui, sway, sway, pas. Girant. Aquesta part fent un escap i creuant per davant, que ens anàvem cap a l'esquerra. Fem aquesta part des del rock i la volta. Fem la volta en dos passos. Rock, step, pas, pas, rock, step, pas, punta, pas, qui, sway, sway, pas, escap, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Sempre anant cap a la banda. Quan creuem, fem la volta per la dreta. Tornem, vinga, des del xa-xa. 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, sailor, sailor step enrere, rock, mitja volta, rock enrere, 3 quarts en 2 passos, rock davant, rock davant, pas punta, pas punta, pas kick, soy, soy, escap, i davant costat, darrere costat, pas, un quart, pas, mitja, rock a la dreta. Sí? Què te faltava? Això te passa per anar de vermell. Rock, vinga, tot, ja està. El ball acaba aquí, comencem segona paret. Rock, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Jazz box, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Rock, doble rock, 7, 8, 7, vinga, xa-xa. Rock, sailor girant mitja volta, rock, triple enrere, rock, xafo mitja volta, rock, dos passos girant, primer el rock davant, el pas enrere de punta, pas, punta, pas, kick, sway, escap, i un, dos, tres, quatre, quatre, rock a la dreta, vinga, començo, un, dos, triple, i un, dos, jazz box, un, dos, tres, quatre, rock, rock, doble rock, i recordeu que aquí és la segona paret, per tant, pas, pas, i jazz box. Segona paret, bridge. Second wall. Recordeu que el bridge era això. Pas, pas i jazz box. Pas, pas, i un, dos, tres, quatre. I tornem a començar. Ritme de ball, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i jazz box. 1, 2, 3, rock a la dreta, triple per davant. Triple per davant, un doble rock. Triple, rock, rock, sailor a mitja volta, rock davant amb el peu esquerre, triple enrere, rock enrere, triple girant, rock enrere, dos passos girant tres quarts, rock davant, pas enrere,
Punta, kick, suei, suei, escaf, per davant. Punt, ara giro un quart, i ara giro mitja. Aquí no hi ha sweep, eh, al final, sinó que és pas quart de volta, pas mitja, i tornem a començar entre l'altra dreta. Comencem aquí, aquesta paret, segona, rosa. Recordeu que hi ha el bridge. Segona paret, comencem. El bridge després del drop a la rock. 7, 8, drop a la dreta i triple. Drop a l'esquerra i triple. Jazz box. Drop a la dreta, triple per davant. Drop a l'esquerra, triple per davant. Doble rock. I tac, pas, pas, jazz box. Un, dos, començo. Rock, triple. Rock, triple. Jazz box. Rock a la dreta, triple per davant. Rock a l'esquerra, triple per davant. Doble rock. Anem a la dreta, muchacha. Rock. Rock davant, sailor, mitja volta, sailor step. Rock, step, triple, triple, mitja volta, rock a darrere. Tres quarts, en dos passos, rock davant, pas enrere, peu esquerra, punta dreta, darrere, kick. Sui, sui, mirant escenari, escap. I un, dos, tres, quatre, pas, giro, rock a la dreta. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, tac. Un, dos, i un, dos, tres, quatre, rock. Vinc una més fins al proper tac. I un, dos, tres, quatre, rock, xa-xa. Rock, xa-xa, doble rock. Un, dos, tres, quatre, xa-xa, rock. Sailor, mitja volta. Rock davant, triple enrere. Rock enrere, triple, mitja volta. Rock, tres quarts en dos passos, rock davant, pas enrere, punta. Kick, sway, scarf i reinici. Pas, pas. I un, dos, tres, quatre.